bona tarda a tothom, equip directiu, coordinadors, tutors, tutores, professorat, alumnes que avui us gradueu, mares, pares, familiars, amics i amigues, us donem la benvinguda a aquesta gran festa de graduació i de batxillerat i cicles formatius de grau superior del curs 12-13. Una vegada més, gràcies a tots per la vostra confiança envers la nostra escola i el nostre projecte educatiu. Soc Gemma Pedregosa, responsable de comunicació de Juviat, i és una gran satisfacció per a mi poder presentar aquesta festa. Dilluns, en aquest mateix escenari, hi haurà l'acte de la 22a graduació de cuina i serveis i la 17a de pastisseria, que enguany celebrem els 26 anys de l'Escola d'Hoteleria. Ens acompanyen a l'escenari l'equip directiu, els coordinadors, caps d'àrea i professorat de batxillerat i cicles formatius de grau superior. Avui sentim que és un dia especial. Aquest acte simbolitza un final i un inici. Acabeu el curs acadèmic i comenceu una nova etapa. Pel professorat, el personal de gestió acadèmica, d'administració i serveis i l'equip directiu, és emocionant compartir amb vosaltres aquest moment únic en la vostra vida. Us proposem que avui, enmig de músiques, paraules, històries i testimonis de vida, vibreu amb tots els moments compartits, records que omplen d'alegria i de joia tot el que hem viscut al llarg d'aquest temps dins i fora de l'escola. Molts de vosaltres porteu tota la vida a la Juviat, d'altres us hi heu anat afegint. Per tots, esperem que aquest hagi estat una segona casa, un lloc on heu gaudit, crescut i sobretot viscut. Ens agradaria que ens recordéssiu sempre com el que som, una escola de 53 anys dedicada a una formació acadèmica i de valors importants per a la vida. Gràcies a tot l'equip humà de Juviat i a vosaltres, alumnes i famílies. Seguidament, Josep Codina Contreras, el nostre director general des d'aquest curs, ens adreçarà unes paraules. Josep, quan vulguis. Benvolgudes mares, pares, famílies, tots. Estimats, estimades noies, nois, senyores i senyors, estudiantat i apreciades professores i professors. Benvinguts a aquest acte de graduació en el que tota la comunitat educativa hi posem molta il·lusió per tot el que significa. Les paraules que us adreçaré les he centrat en tres àmbits. Un primer àmbit que és el de fer agraïments, de l'agraïment. Agraïments a la família, a les famílies, perquè suposen la sustentació, el sostén de que hagi sigut factible, possible, que tots els nois, noies que esteu avui aquí hàgiu pogut fer aquests estudis i graduar-vos avui. Sostén que ha significat doncs, suport, confiança, ànims, estimació i també suport econòmic. Agraïment també al personal d'administració i serveis perquè durant tot aquest temps i anys han intentat d'acompanyar-vos amb tot un munt de tasques complementàries a l'educació i també perquè han intentat, i espero que ho hagin lograt, que hàgiu tingut el màxim confort mentre heu estat a totes les instal·lacions que heu utilitzat. Agraïment als estudiants, a tots vosaltres, alumnes, estudiantat que va des de 17 fins a 47 anys, els que aquí esteu avui. Gràcies per la participació que heu fet amb innombrables concursos, premis que hem obtingut, que heu obtingut. Heu escrit una part de la història d'aquest centre i avui us toca
fer un punt i seguit a la vostra vida. I gràcies també a les professores i professors per tota la professionalitat que han posat en la formació, en totes aquelles matèries que us han impartit, i també per les ganes i il·lusió que han posat més enllà d'aquelles matèries del currículum. Un àmbit, un segon àmbit, seria el parlar-vos-ne de, i fer una petita, seré breu, reflexió. Heu aconseguit una sèrie de coneixements i una sèrie d'habilitats les quals us han portat a tenir, a adquirir unes competències. Unes competències que cadascú, en el nivell que ha estudiat, heu aconseguit. Alguns també heu tingut una experiència a l'empresa mitjançant pràctiques, formació en centres de treball. Alguns l'heu fet laboralment, aquesta experiència, perquè esteu treballant o heu treballat en algun moment. Heu tingut també unes vivències en tot l'entorn escolar, unes vivències docents, de comunitat, de cada un dels grups que heu tingut, amb els vostres professors, companys. Heu tingut molts encerts. Les notes, el que avui us gradueu, en són una bona mostra. També alguns errors. I teniu projectes de futur. Voleu anar a la universitat, voleu anar a treballar, voleu compartir amb dues coses, heu d'acabar d'escollir què voleu fer, voleu ser emprenedors. Teniu una il·lusió i una disposició en l'ànim. Aquest aspecte no és factible, tot això que voleu aconseguir, no és factible sense esforç i treball. A vegades és que jo vull aconseguir, vull arribar, vull anar fins allà, però és que no puc fer-ho perquè em passa això, el moment actual, econòmic, la crisi. Tot això són excuses. El que heu de fer és voler aconseguir allò que teniu, tots els minuts dels vostres dies de tot l'any, dir i pensar que voleu aconseguir-ho, treballar i esforçar-vos per això, i segur que ho podeu aconseguir. I l'últim àmbit és el comiat. No tingueu, no us munteu cap prejudici, ni us imposeu res per això que us deia, de no podré, no podré aconseguir. No us acomodeu, no podem acomodar-nos en la societat actual i en cap moment de la nostra vida. Tampoc ens hem de lamentar, és que jo voldria, és que no puc, és que no em va bé. En canvi, sigueu vosaltres mateixos. Teniu molts potencials i moltes possibilitats. Poseu els mitjans per aconseguir-ho. Els he dit abans, treball, esforç. Cregueu en vosaltres mateixos. I, evidentment, tot això, sortiu d'aquí per seguir conduint en la vostra vida, en la carretera que és la vida. També, per acabar, deixem enrere aquesta vivència que us deia, els companys, tot l'entorn que ha tingut. I per acabar amb aquest punt i seguit que us deia, o punt i a part, com vulgueu, m'agradaria dir-vos una de les moltíssimes sentències que el que va ser un filòsof i escriptor indi, Premi Nobel de Literatura de 1913, en Rabindranath Tagore, i diu la seva sentència: si plores perquè no pots veure el sol, les llàgrimes no et deixaran veure les estrelles. Us desitgem tots els encerts possibles i que sigueu molt feliços. Gràcies. Avui tenim entre nosaltres la Núria Farizo. Ha estat alumna de l'escola, actualment treballa amb nosaltres de suport a la direcció pedagògica, fent tasques de documentació i millora contínua. Ens regalarà amb les seves paraules sota el títol "I ara què?" un toc de records que de ben segur ens emocionarà a tots i a totes. Núria, quan vulguis. Jordi Vilaseca, Josep Codina, Xènia,
Sergi, claustre de professorat, alumnes que avui us gradueu, família, amics, amigues, bona nit a tothom. Fa uns 12 anys jo era qui vaig entre vosaltres i els meus pares també, com avui. Quan el Jordi em va demanar que us donés testimoni de la meva història vaig pensar, i què puc dir jo si encara no he sortit de l'escola? Segueixo venint a l'escola cada dia. Segueixo aprenent cada dia. Continuo somiant i alhora dubtant. I no deixo d'equivocar-me i també d'encertar-ne alguna. Des de ben petita, que duc una llibreta sempre amb mi i escric tot el que sento, penso i em pregunto. Està plena de gargots i de sentiments desdibuixats. És el meu tresor, on hi guardo en tinta de color blau tots els meus viatges, els meus amors i desamors, les meves pors, els meus neguits i els meus nervis. Com molts de vosaltres, segurament. Vaig acabar COU i amb la intenció de conèixer món vaig venir a la Joviat a estudiar la diplomatura de turisme. Varen ser 4 anys meravellosos, plens de rialles i també de llàgrimes, degut a aquests giravolts trapelles que té la vida. Entre classe i classe, la Joviat m'anava empentant cap al món. Era un estudiant de notable, tot i que fluixa en idiomes i un xic insegura. Intercanvis a casa, sempre hi havia algun suec, algun francès, algun alemany, algun anglès. Els meus pares estaven ben distrets. Pràctiques a l'estiu a Anglaterra i a Suècia, netejant habitacions i dormint molt poc. I sobretot fent molts, molts amics. Així vaig aconseguir ser una mica millor en idiomes. I així m'anava enamorant, mica en mica, cada vegada més, del món. Mentrestant, dedicava hores i hores a escriure històries i aventures. A casa, els diners no sobraven. I recordo l'esforç dels meus pares perquè jo seguís estudiant. Si em veien feliç, ells també ho eren. Els caps de setmana treballava al bar-restaurant Las Vegas, d'aquí Manresa. Allà vaig aprendre que un cafè es servia amb un somriure, si no, es descafeinava el dia. Em vaig graduar. Els meus pares i avis miraven amb orgull com enlairava el birret amb força i amb emoció s'acomiadaven de mi. L'endemà, amb una beca d'estudis, volava a Alemanya de l'Est. Hi vaig passar 8 mesos, en un petit poble que de primera es veia gris, lleig i pobre. El que no sabia és que les seves cases em guardaven intenses històries d'amor, de guerra i, sobretot, de vida, que mica en mica aniria descobrint. Vaig tenir la sort de treballar en un gran hotel. Feia els esmorzars quan el sol encara dormia. Fregava el pati, penjava quadres i aprenia. Sobretot, aprenia. Recordo les primeres cartes a casa i als amics. Primer, plenes d'enyor i de nostàlgia. I després, amb freses com "no vull tornar". Però vaig tornar. Vaig tornar a Manresa. Tenia 21 anys. I ara, què? La meva llibreta de notes s'omplia de pensaments. Vaig tornar a treballar a Las Vegas. Treballava de nit i estudiava alemany de dia. La meta, tornar a marxar. Van passar uns mesos i vaig començar un voluntariat europeu a Frankfurt, la capital alemanya de l'euro, que aquell any entrava en circulació. Vaig treballar ajudant en la confecció de l'agenda cultural des de l'oficina europea de la ciutat. Òpera, teatre, exposicions, fires. Un any increïble que vaig tenir la sort
de compartir amb d'altres joves d'arreu d'Europa. La vida em seguia donant oportunitats i jo em seguia sorprenent amb ella. Però passat un any, allò s'acabava. Havia de tornar a casa i tornava la pregunta de sempre. Tenia 23 anys. I ara, què? Encara tenia la càlida imatge al cap d'aquell país que tant m'agradava quan el Jordi Vilaseca va fer-me una proposta de feina. Vine a formar part de l'equip de Joviat. I així ho vaig fer. Quasi 2 anys a la recepció de l'escola d'hoteleria, entre noves olors, fogons i amics, que com un bon brou dins la cassola anàvem fent xup-xup dins el meu cor. Passat aquest temps, amb 26 anys, una nova història va picar a la meva porta. Vaig conèixer la dolça melodia d'un pianista i, encegada d'amor, vaig deixar-ho tot i vaig mudar-me a Valladolid a viure amb ell. Què faria jo a Valladolid? Era igual. El més important era que m'enduia la meva llibreteta d'històries, somnis i dubtes. Un any i mig més tard, després de difícils moments de solitud i pors, vaig escapar-me de la freda Castella per tornar de nou al meu balcó amb vistes a Montserrat. Carai, quina cagada la meva, papa i mama. Havia de passar pàgina i ho havia de fer ràpid. Tornava pobra de butxaca i rica d'amor. Doncs la família i la meva gent m'esperaven per continuar ajudant-me. Però, i ara? Ara què faré? Em tornava a preguntar, a punt de fer els 28 anys. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt i que diu: roda el món i torna al born. I així ho vaig fer. Des de llavors que formo part incondicional del barri vell de Manresa, de l'equip de Joviat i també del bar Restaurant Las Vegas. Els professors que durant la carrera em mostraven el món ara són companys de viatge. Tinc grans amics vivint pels 5 continents, amb feines de responsabilitat i gran projecció de futur. I de tant en tant agafo les sabates viatgeres i cap allà me n'hi vaig. Dins el vagó de la curiositat i amb la pregunta de sempre. I ara, què? Què busco jo en realitat? Encara sóc jove, me n'adono, però que m'he passat anys fent-me aquesta mateixa pregunta i pensant que la resposta era ben lluny de Manresa, o fins i tot entre les línies dels meus escrits. Sabeu on era la resposta? Dins del meu cor. Treballo a la Joviat, una escola on tots som importants, únics i especials. Molts de vosaltres em coneixeu, potser us he matriculat, us he justificat alguna absència i potser fins i tot hem viatjat junts a Irlanda o a Itàlia, compartint bonics i inoblidables moments. Gràcies. El dia a dia al vostre costat és un veritable regal. Actualment faig tasques de documentació a la direcció pedagògica de l'escola i no deixo d'aprendre de tots i de tot. Jordi, deixa ara que aprofiti aquest moment per agrair tota la confiança que m'has donat. Tu i absolutament totes les persones de la Joviat. T'estimo molt. Us estimo molt a tots. Heu sabut llegir sempre dins els meus ulls, acompanyant-me i estimant-me. Moltes, moltes boniques amistats maduren dins d'aquesta casa. Fa una setmana em van donar el Premi Tendències 2013 de la Catalunya Central. El meu afany per escriure tot allò que veig i sento m'ha portat a recollir aquesta nova oportunitat que em dona la vida. Núria, creiem en la teva narrativa i la força de les teves històries,
Mostra-les, em van dir. Ara, al costat del Joan i del Gerard, els dos companys premiats, començo un projecte ple de força i amor cap a una de les meves passions, l'escriptura. Sabeu? Fa un any jo no hagués gosat posar-me aquí davant vostre. La por i la desconfiança en mi mateixa m'haguessin fet amagar el cap sota la meva ploma i tan sols ho hagués escrit per si algú ho volia llegir. Actualment estic acabant un màster en pedagogia sistèmica i amb ell un treball de creixement personal que va molt lligat a la vida. Gràcies a ell, les pors que em limitaven a fer tot allò que volia van desapareixent mica en mica. Mai he sabut si era el moment de fer les coses i ara, en aquesta llarga conversa que mantenim tots amb la vida, he entès que qualsevol moment és bo per equivocar-nos i també per encertar. L'èxit no és aconseguir el gran somni. L'èxit és prendre els petits somnis de cada dia, convertir-los en història i relatar-los amb alegria. Una vegada, a Dresden, la capital alemanya de l'estat de Saxona, una iaia de 91 anys, assentades les dues en un banc a la voreta del riu Elba, em va dir: «Núria, no ploris per la història que jo t'explico ara. Plora quan no hi hagi cap història per compartir». Soc una més de vosaltres. Aprenc cada dia i gaudeixo d'aquesta meravella de moments on la indecisió i el risc a viure ens van marcant el camí. Dubteu, equivoqueu-vos, apreneu de tot i de tots. No deixeu de somiar, per molt desdibuixats que siguin els somnis, cada dia en neixen de nous. I valoreu la vostra història i tot el que vosaltres teniu per poder oferir al món. L'escola no acaba, el món és una escola i la vida és una gran oportunitat d'històries que podem escriure entre tots. Jo no sóc mare, no ho sé si ho seré o no, però si algun dia ho sóc, vull ser com han sigut els meus pares amb mi. Papa, mama, moltes gràcies per donar-me sempre la llibertat per equivocar-me. Us estimaré sempre. Moltes gràcies a tothom, molt bona nit i molt bona festa. Gràcies, Núria. Després de l'emotiu testimoni de la Núria, hem escoltat Navegant pel món, del grup vegenc Dep, que ha posat música a la seva història de vida. Passem, doncs, a l'entrega dels diplomes que certifiquen els nivells dels estudis cursats. Amb aquests diplomes no parlem de notes, parlem de l'escola i de la persona. Veieu-hi l'empremta que cadascú de vosaltres ha deixat a l'escola i al grup. Una empremta que ja queda en un raconet dels nostres cors difícil d'esborrar. És així com anem fent el nostre camí. Lliuren els diplomes l'equip directiu Josep, Jordi, Sergi, Xènia i el tutor corresponent del grup. Alumnes, us anirem anomenant i podeu anar pujant primer saludant a l'equip directiu i després el tutor serà qui us lliurarà el diploma. Llavors ens esperarem aquí al davant i farem la foto de grup. Començarem pel grup d'alumnes de segon de batxillerat tecnològic, el tutor José Antonio González. Carlos Borderías Domínguez, Alba Cuadros Martínez, Albert Gili Selga, Marta Juncadella Penedès, Ferran Noguera Vall,
Adrià Pelado Flores, Ignasi Pubill Martínez, Marc Puig-Oriol Arnaus, Joan Marc Riera Pera, Arnau Soler Ferrer i Guillem Vidal Luna. Seguim pel grup de segon de batxillerat Ciències de la Salut, tutora Maite Otero. Mireia Acosta Vidal, Marta Vallabriga Botella, Ferran Besulles Roma, Núria Bell Jovells, Marcos Borderías Domínguez, Laura Comelles Fernández, Josep Cots Sánchez, Muriel Delgado Vidal, Mayara Brito Gómez Domínguez, Laura Lanza Tortosa, Armand López Ramiro, Edgar Mestre Serra, Enric Monrós Capelles, Pol Morera Esclusa, Judit Plans Clotet, Adrià Rivera Sallés, i Marc Sanpere Gamisans. Alumnes de segon de batxillerat econòmic jurídic, tutor Miquel Caelles. Gemma Arevalo Pla, Mireia Bisbal Comella, Paula Escalé Buixader, Laura Fernández Cruz, Gerard Guerrero Porcel, Mario Márquez González, Rafi Cheurs, i Laura Valls Tomen. Seguirem amb el grup de segon de batxillerat Ciències Socials, tutor també el Miquel Caelles, amb la Laura Codina Capçada, Clàudia Del Paso Martínez, Alexandre García Martín, Núria Liso Vallvé, Nerea Marshall Aguilar, Marta Marín Grima, Clàudia Macià López, Cristina Plans Clotet, i Mariona Teixidor Urriols.
d'alumnes de segon de batxillerat humanístic. Tutora Glòria Romero. Edgar Castro Serra. Mireia Galí Bertran. Joel Molina Ballano. Sara Montaner Gasulla. Maria Mosella Melenchón. Anna Moixí Anaya. Glòria Pérez Carrillo. I Pau Xuls Perramon. Els grups dels cicles formatius de grau superior. Començarem pel grup d'Administració i Finances. Tutor Josep Portí. Meritxell Campà Feixedes. Virtuts Candel Álvarez. Clara Casajoana Vila. Júlia Gómez Espel. Cristian Horneros Benítez. Alejandro Rosillo Cuitó. I Marc Vilalta Huertas. Cicle formatiu de grau superior de desenvolupament d'aplicacions informàtiques. Tutor Jordi Gual. Marc Buixader Sánchez. Miquel Àngel Cabrera Mouzo. Josep Maria Castellano Nadal. Joel Manel Fonseca Martínez. Xavier Font Bruc. Marc López Vila. Bernat Plaixats Gómez. Gerard Prades San José. José Ricardo Rosales Iraeta. I Jordi Subirà Lara. Seguim amb el cicle formatiu de grau superior d'Higiene Bucodental, grup de matí. Tutora Maria Martí. Sandra Ainsua Vives. Narli Alfaro Barragán. Sílvia Alonso Tàpies. Xavier Álvarez Valle. Diana Marcela Blandón Reina. Mireia Caballero Cano. Cristina Carrasco Monforte.
Emma Casado Falcón. Mònica Cortés Muñoz. Rim Faker. Georgina Font Solano. Lorena Gaona Ortiz. Claudia Gómez Parra. Sara González Martínez. Sonia Gutiérrez Jiménez. Noelia Ibáñez Moliner. María Jesús Lamas Cortijo. Denis López Luna. Daniel López Sánchez. Gemma Nadal Dueñas. Anna Pedrós Vilalta. Clàudia Pascual López. Laia Pintado Morera. Dylan Ferney Ramos Bermúdez. Hisham Saidi. Rosa Maria Serrano Pineda. Cristina Suárez Castilla. Anna Toralles Ibáñez. Mònica Valero Arriaza. Joan Viñuales Gabriel. I Rosa Maria Gordillo Ferrer. L'últim grup, que és el d'Higiene Bucodental Grup de Tarda. Tutora, Anna Pérez. Núria Aguilar Álvarez. Sandra Barroso Jodar. Sharon Bosch Vieda. Socayena Brital. Anna Casafont Pérez. Cristian Cost Blasco. Maria Gallardo Fermín. Cristina García Salvador. Luana Vanessa Mariano do Amaral. Mercè Martín Canal. Ariadna Martínez Torres. Alba Martos Navas. Maria Eloísa Medina García. Claudelian Paz Salvatierra. Nil Revilla Bros. Rosa Ruber Montoya.
i Micaela Claudia Soporean. Moltes felicitats a tots i a totes. A continuació, el Sergi Cercós Gallego, director del Centre de Joviat U i coordinador de formació professional, ens presentarà el reconeixement a tots aquells alumnes que han representat l'escola en diferents concursos. Sergi, quan vulguis. A l'escola ens agrada participar en els diferents premis que celebren arreu de Catalunya, l'Estat i, si s'escau, el món sencer, perquè sabem que comptem amb uns professors tan esforçats i competents com els que més, i uns alumnes amb potencial i capacitat com ningú. Per tant, volem agrair a tots vosaltres l'empenta i il·lusió en què heu encarat els reptes que us hem plantejat enguany, ja sigui en els vostres crèdits de síntesi o treballs de recerca, ja sigui en els projectes en els quals l'escola s'implica. A més, volem fer un càlid homenatge a nostres alumnes i professors, guanyadors de premis i reconeixements, i que han anat omplint d'alegria el dia a dia de l'escola amb les bones notícies i èxits que ens feien arribar al llarg del curs. Si us plau, a mesura que us anomeno, seríeu tan amables de pujar per tal que puguem veure el reconeixement o diploma i fer una foto al conjunt de guanyadors, si us plau. El 8 de març es va celebrar el concurs literari amb veu de dona, organitzat pel Consell Municipal de la Dona i SIAD Montserrat Roig. Pau Schulz, alumna de batxillerat, va guanyar el primer premi dins la seva categoria. Pau, sisplau. Gràcies, Pau. En el primer concurs, exposició del Museu de l'Invent de Barcelona, celebrat els mesos de juliol o setembre de 2012, l'alumna de batxillerat Mireia Bisbal va ser escollida per votació popular com la idea més imaginativa, útil i original, amb la seva creació KitKat, juntament amb el també alumne de l'escola, Oriol Santa Maria. Josep Portí va ser el tutor del seu projecte. Moltes gràcies a tots dos. Mireia. Gràcies, Mireia. El 23 de maig, l'Auditori Fundació Catalunya La Pedrera va acollir el nou concurs d'idees joves, organitzat per l'Ajuntament de Manresa i destinat a fomentar la creativitat i iniciativa emprenedora. L'Escola Joviat ha aconseguit un total de 4 premis, entre els quals l'accèssit al millor pla de viabilitat en la categoria de batxillerat i cicles de grau superior pel projecte La Horta de Ribatallada, atorgat a Clara Casajoana. També agrair la implicació de la professora i tutora del projecte, Marta Moner. Per últim, agrair l'esforç i la feina feta pels alumnes que van presentar els seus projectes a la 5a mostra de crèdits de síntesi i treballs de recerca, organitzat el dia 14 de maig a l'Auditori Fundació Caixa Catalunya La Pedrera de la Plana de l'Hom, de Manresa. Agrair igualment els professors organitzadors de l'acte, Andreu Saracanta, Josep Portí, Miquel Caelles i Carme Vila, la seva dedicació i implicació. Els alumnes que van participar són Cristina Carrasco i Mireia Caballero, del cicle formatiu d'hora superior de Gènere Bucodental, amb el seu treball de síntesi, estudi de la influència del tabac en la salut estomatològica. Marc Boixader, Joel Fonseca i Marc López, del cicle formatiu de grau superior, desenvolupament d'aplicacions multiplataforma amb el seu projecte Tales of the Universe. Marta Marín Grima, de segon de batxillerat, amb el seu treball de recerca sobre la relació entre arquitectura i moda. Laura Valls-Tomen, de segon de batxillerat, amb el seu treball de recerca, somriures d'hospital.
I ara la Marta Marín Grima, alumna de segon de batxillerat, en representació de tots els seus companys aquí presents, ens adreçarà el seu missatge. Marta, quan vulguis. Bueno, hola, bona tarda a tots i gràcies per estar aquí. Jo en nom de tots els alumnes de batxillerat vaig preparar un text que em van demanar i us el presento ara. Bueno, que ràpid passa el temps, no? Recordem quan el batxillerat ens quedava tan lluny, quan pensàvem que algun dia nosaltres arribaríem a ser els més grans, com ells, quan sortíem de l'ESO, indecisos sobre el nostre futur, queixant-nos perquè havíem de triar entre 6 modalitats diferents. I ara ens trobem entre un pilot de fulls plens de noms de graus i universitats. Recordem quan de petits ens imaginàvem que seríem astronautes, metges, cantants o perruquers. Mai pensàvem que costaria tant esforç arribar-hi. Però ara que aquest futur és tan imminent, ens adonem dels canvis que hem patit al llarg de tot aquest temps. Ja no volem ser ni jugadors de futbol ni pilots de Fórmula 1. Ara, segons ens diuen, som una mica més realistes. De nosaltres, n'hi ha que vam entrar a aquesta escola els mesos de néixer. I en ella hem crescut amb un equip que sempre ens ha donat suport. Però ja fa 2 anys que tots nosaltres ens vam trobar a la porta d'aquest edifici, amb els mateixos dubtes i la mateixa inseguretat. Primer, vam haver d'aprendre a distingir entre la glòria del monyo i la de les ulleres. Vam haver d'enfrontar-nos a que una professora entrés dins d'un forat negre i a les peculiars maneres de passar llista. Més endavant, ja reconeixíem els professors que es prenien el seu temps abans de començar. A la vecina del quinto, als festivals i als hola, què tal? Hi ha hagut gent que ha anat apareixent i gent que ha abandonat. Gent que, tot i les dificultats, ha seguit endavant i gent que ha canviat de rumb el seu camí. Tot i així, cada un d'ells ha deixat per sempre una petjada en la nostra vida. Uns als altres ens hem anat completant. Ens hem format de petites parts de tots nosaltres, ens hem sabut polir per fer d'això una gran família i l'hem cuidat amb cura per poder-la mantenir en peus i seguir fent-nos més forts dia a dia. Aquests 2 anys ja han passat molt ràpid, massa. Ens hem fet grans de cop, però mai hem abandonat la nostra part més infantil, queixant-nos per la pudor a la sortida de la depuradora o la calor que feia a les classes a ple hivern. Ara que som aquí, toca reviure els records de les excursions, els experiments al laboratori, les traduccions, els polinomis i les derivades, els DJs la parra, les lectures, les presses per acabar els comentaris de text, l'alegria per saber que l'examen surt ciceró, els complements de règim verbal, els listenings, els poemes de final de curs, els jocs florals, els pollos i els polluelos, les valències. Però no tot queda dins les aules. Les nits italianes, les hores de son recuperades al bus, les capos, els patis del Vaticà, la sorra de la platja d'Argelers, els vídeos d'anada, la felicitat després de 5 dies d'exàmens finals, la tarda a la Facultat de Química, la visita a la central nuclear, els dimecres a la tarda a Tàrraco o les obres de teatre mentre es plovia. A part de les hores d'estudi, els quilòmetres en bus o les visites guiades, el que ens emportem d'aquest trajecte serà l'amistat cuidada dia a dia. Els bon dia, acompanyats sempre d'un somriure a les 7 i poc del dematí. Els canvis de classe, on ens reuníem tots, de nou demanant 5 minuts més de descans. Les corredisses per anar a comprar l'entrepà, o omplir el passeig del riu en menys de 10 minuts. La simpatia i l'ajuda de cada un de nosaltres que ens ha fet seguir endavant quan el vent bufava en contra. Les abraçades que sempre apareixien quan el dolor sobrepassava allò que era bo. Les queixes per la gran quantitat de feina entre setmanes que ara, en moments així, queda superada. Fa 2 anys entràvem a aquest mateix pavelló amb 100 de cares noves que es convertirien més tard en una gran part de tots els que avui ens reunim aquí. Pares, alumnes, mestres i direcció. Ara ens tornem a juntar on tot va començar per tancar-ho, sabent tot el que hem deixat enrere, des de gent fins a canvis, sortides i memòries. Per a tota la gent de lletres i amb el permís de la professora de literatura castellana, voldria concloure desitjant-vos que us quedéssiu sempre amb l'amor idíl·lic de Garcilaso, la bondat de Sancho Panza,
la bogeria de Don Quijote i el realisme de Pérez Galdós. Per tots aquells de ciències i amb el permís de la professora de química, recordar-vos que la vida és química, que no us deixeu diluir ni neutralitzar, que doneu i capteu sempre el millor de vosaltres i del vostre entorn, perquè aquesta química que trobem en cada sensació, cada emoció, cada plat, cada color, és la que ens fa saber que som éssers vius. No perdeu mai l'esperança, ni abandoneu mai la lluita pels vostres somnis. Seguiu amb el cap ben alt per veure tot el que se'ns obre al davant. Sigueu sempre fidels a qui sou, recordant que aquí deixem una gran etapa que mai ningú esborrarà de la ment. Que ara és moment de començar-ne una de nova, amb nous camins, destins i horitzons. Però que aquest conjunt que estem aquí seguirem molt més a prop del que pensem. Al llarg d'aquesta estada en aquesta escola hem sentit una frase que mai s'ha després del nostre cap. Benvinguts a casa vostra. A l'entrar va ser el primer que vam veure, el primer que vam sentir. I ara que en sortim, per fi ho entenem, ho tenim clar. Això és i serà sempre casa nostra. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. I ara és el moment de la Xènia Garrofer, coordinadora de batxillerat, i la Glòria Díaz, professora de literatura castellana. Ens regalen una original conversa plena de força i emotivitat. Xènia i Glòria, quan vulgueu. Bona nit. Com acabem d'escoltar i com tots sabeu, la cançó que hem sentit diu així, Bring the Action. I és que és això el que exactament us toca ara, passar a l'acció. Decidir, volar, gaudir. Heu estat 2 anys escalfant, preparant-vos i sobretot, segurament, somiant. Deixeu enrere els anys a primària, els anys a l'ESO, el primer dia al nou edifici que ha descrit la Marta, el primer examen, els primers amors, els treballs, algun sentiment contradictori, els companys de vida, els somnis, el viatge de final de curs amb la Maite i la Núria, la sortida de Vandellós o Elna, les fites, els camins a triar. Ara, el somni el teniu a mig pas. És emocionant i volem compartir aquest moment amb vosaltres. Soc un estudiant de batxillerat, soc un estudiant de segon de batxillerat. I aviat deixaré de ser-ho. Creia que el dia d'avui no arribaria mai. El temps passa ràpid. Aquests 2 anys han volat. Les setmanes es mengen els dies i els dies les hores. El temps no deixa de ser una acumulació de records, com les nines russes que guarden dins seu altres moments de vida singulars. El temps és l'acumulació de records que avui em porten fins aquí, el somni d'una etapa que finalitza i que també serà un record que portaré, com els meus companys de curs, dins les butxaques del pensament. Ha arribat el moment, estic preparat. I seguint amb la cançó, també diu All eyes on us, tots els ulls posats a nosaltres. I així segurament com ho sentiu, especialment avui. Però podeu estar segurs que ha estat així al llarg dels 2 anys que hem compartit. Hem intentat, la família i l'escola, tenir els ulls posats en els vostres somnis, en el que heu sentit i el que heu viscut. Avui és el gran dia. Avui és el meu dia. Un dia de festa que neix com a resultat d'un esforç propi i col·lectiu. Els pares, l'avi, l'àvia, la parella, el meu tutor, els meus professors, tots aquells que varen confiar en mi. Sento els records dins el cor. Recupero totes les imatges d'aquests 2 cursos. M'envolta com si fossin papallones de colors. Avui és també un dia d'agraïments. El claustre de professors us vol agrair l'esforç, la confiança, la possibilitat que ens doneu de superar-nos dia a dia, d'assolir reptes nous per a vosaltres. Us hem ensenyat i ens heu ensenyat. Ha estat un intercanvi de paciència, autoconeixement i complicitats que ens ha fet créixer a tots junts. Us hem acompanyat i ens heu acompanyat. Les vostres rialles i sentit de l'humor també ens fan més fàcil el nostre dia a dia. Potser els nostres deures i exàmens, el vostre dia a dia us el fan una mica més gris. No sé si acaba de ser l'equilibri perfecte, però esperem que tot i així us endugueu un bon record de nosaltres. Vull ballar aquesta nit, amb els records, amb les alegries i les llàgrimes. També amb l'enyor que tot just avui comença. Aquest vespre vull treure a ballar la noia guapa que es diu Memòria i
el xicot atractiu i encisador anomenat Futur. Per acabar, i agafant la idea del fantàstic llibre de Philip Moffitt, que es titula Bailando con la vida, la pista de ball és vostra. Rock it in and rock it out. Bring the action. Rock and roll. Everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going down. Moltes gràcies, Xènia i Glòria. I ara ens adreçaran unes paraules en representació de tot l'alumnat dels cicles formatius de grau superior, la Cristina Carrasco i la Mireia Caballero. Bona nit. Avui, companys d'Administració i Finances, Desenvolupament d'Aplicacions Informàtiques i Higiene Bucodental, acaba per a tots nosaltres una etapa. Per a molts, el començament va ser difícil, confús. Mai és fàcil prendre decisions. Amb el pas del temps, aquest sentiment de desconcert es va transformar en una nova forma de veure les coses, un motiu per avançar i aconseguir el nostre objectiu. Esdevenir qui volem ser en un futur, convertir-nos en millors persones, però sense deixar de ser qui som. A partir d'ara, les coses canviaran de nou per tots nosaltres, però ja han canviat abans i hem estat capaços de superar-ho. Aquesta vegada també ho aconseguirem, amb més forces i amb l'ajuda de les experiències que hem viscut a l'escola. Avui que hem acabat, recordem amb un somriure aquell primer dia, que ens ha portat a conèixer tantes persones, de les quals ens enduem més que bons records. Ens emportem amics que ens han acompanyat durant tot aquest temps i que desitgem que ho segueixin fent de la mateixa manera en un futur. Per això, volem agrair de tot cor la proximitat, l'ajuda i el suport que ens han prestat incondicionalment tots els professors i la resta d'integrants d'aquesta escola. Professorat, gràcies per la vostra paciència i la vostra dedicació en el nostre procés d'aprenentatge. Estem agraïts perquè, tot i que els alumnes oposem resistència, heu estat capaços de transmetre'ns molts més que els mers coneixements que s'incloïen al currículum. A la resta de professionals, volem reconèixer-vos la tasca que realitzeu per tal que l'escola sigui capaç de funcionar any rere any. Gràcies a vosaltres, la Joviat obre i tanca el taló cada dia amb la seguretat que la funció ha estat un èxit. Per últim, alumnes, que ens heu acompanyat més que ningú en aquest viatge, que hem unit forces en els moments que semblava que ja no en teníem, ha arribat el moment en què podem escriure junts el final d'aquesta història. I la podem acabar amb una frase que digui: avui, dia 31 de maig de 2013, ens hem graduat. I la Marta Munné, professora de l'àrea administrativa, representant el professorat de cicles formatius de grau superior, ens donarà, perdó, un toc de color. Marta, quan vulguis. Molt bona nit. Sí, aquest any toca parlar de colors, perquè sabeu, els colors són el que fa que la nostra feina, la de professors, sigui apassionant, divertida, de tot menys rutinària. Diuen que els colors transmeten emocions. Hi ha colors càlids, n'hi ha de freds. El vermell, excitació, foc, passió. El blau, serenitat, tranquil·litat, constància. El verd, naturalesa, frescor, salut. I així podríem continuar amb tots i cadascun dels colors. A mi em sembla que cadascun de nosaltres tenim un color que ens identifica, que ens defineix. Un color que és únic i irrepetible pels seus matisos, els seus tons, la seva brillantor. I clar, cada any els professors rebem a les nostres aules nous estudiants, joves plens de vitalitat que arriben amb les seves motxilles ben plenes, el seu temperament, les seves pors i les seves il·lusions. I tot això ben barrejadet, com quan unim colors primaris per obtenir-ne de secundaris, fa que cadascun d'aquests nois i noies que ocupen els espais, el temps i tot allò que és ocupable amb la seva joventut porti amb ell una coloració que és la seva i la de ningú més. Un color que defineix la seva manera de ser i de fer. Un color que molts cops encara s'està acabant de definir, que pot ser més brillant o més mat, més fosc o més clar, més càlid o més fred, però en definitiva el seu. Aquell que transmet, aquell que el dona a conèixer, aquell que, sense donar-nos als altres, captem i absorbim,
m'atreviria a dir aquell que respirem. I com que cada any els colors que arriben a l'escola són nous i plens de contrastos, els professors no ens avorrim. Diria que aquesta varietat infinita de colors ens ajuda a mantenir-nos joves, a tenir il·lusions, a recordar somnis i potser fins i tot a reviure'ls. M'agrada que un blau turquesa em regali el seu somriure o que un verd poma em saludi pel passadís. M'agrada sentir la conversa d'un taronja i un groc a la cafeteria. També m'agrada veure com un rosa fúcsia es concentra en un examen. Però el que més m'agrada és la inacabable varietat de tonalitats, coloracions i contrastos. Ara mateix aquí devem ser unes 300 persones. Si cadascun de nosaltres tanquéssim els ulls i imaginéssim el nostre color, de ben segur que cap no seria igual. Perquè no us penseu que només els joves estudiants tenen un color. També els pares, els professors, els avis, tots tenim el nostre color. A vegades no l'ensenyem, a vegades deixem que s'enfosqueixi, però si ens hi dediquem una mica, torna a brillar i a agafar el seu to. Per això, jo us esperono a donar a conèixer el vostre color al món, perquè mostra allò que cadascun de nosaltres podem aportar a la societat. I sempre, sempre, tots tenim quelcom de bo, de positiu per ensenyar, per mostrar, per fer que el nostre món sigui una mica millor cada dia i per fer que els nostres somnis, els de tots, es facin realitat. Espero que tots brilleu amb el vostre color, ja sigui tenint cura dels malalts, estudiant a la universitat, elaborant projectes, fent barreges químiques, arreglant ordinadors o portant la comptabilitat d'una empresa. Desitjo que aquesta lluentor surti del vostre cor, de la passió que poseu en la feina, de l'alegria de viure cada dia. No ho dubteu, tots i cadascun de vosaltres teniu un color per mostrar i la nostra feina, la dels professors, tutors, direcció i el de l'escola en general, només ha estat ajudar-vos a fer-lo una mica millor i donar-vos les eines per tal que lluïu amb orgull, honradesa, responsabilitat i dignitat. Molta sort a tots en la vostra nova etapa. Per acabar amb la veu que dona força a l'escola, que és la veu del nostre alumnat, la Júlia Gómez, en nom seu i dels companys que durant la setmana estan a la nostra residència d'estudiants i lluny de la família, ens dona el seu testimoni ple de sensibilitat i dolçor. Júlia, endavant. Senyor Jordi Vilaseca, senyor Josep Codina, senyors coordinadors, professors, família i amics. Bona nit a tothom. Em dic Júlia, sóc de la Pobla de Lillet i un bon dia fa 5 anys vaig arribar aquí a Manresa. Era un dia assolellat i el primer de molts en aquesta escola. Aquí he estudiat diferents graus i avui em graduo del grau superior d'Administració i Finances. En nom dels alumnes de la residència, que és com casa nostra, faré un petit discurs. Són les 7 del matí del 12 de setembre del 2008, quan la mare em lleva. M'adono, al veure la maleta feta al terra de l'habitació, que encara que en aquests moments no ho vulgui, inevitablement una nova etapa de la meva vida està a punt de començar. No hi haurà els amics amb els que he anat des de la guarderia. Al cap d'una estona, els meus pares em criden. És hora de marxar. En el moment de pujar al cotxe i durant tot el trajecte, no dic res, ja que sé que encara que els digui que em centraré en els estudis i que realment trauré bones notes, la seva decisió és irrevocable. Han decidit que a partir d'ara estudiaré lluny de casa. Hauré de dormir a la residència de l'escola Joviat. El cotxe s'atura davant d'una gran escola i a l'entrar-hi, el primer en el que em fixo és en un gran cartell que diu «Benvinguts a casa vostra». Sense adonar-me del que aquestes paraules signifiquen, cada cop tinc un nus més gran a l'estómac. Els meus pares continuen amb pas ferm endavant i jo els segueixo quedant-me una mica més enrere, fins que veig que en un passadís s'aturen i es queden parlant amb una senyora. A l'acostar-me, ella es presenta. Es diu Gemma, és la responsable de la residència. Ara, després de gairebé 6 anys, m'adono que aquesta persona, que al principi m'era estranya, ha estat una de les persones que més coses sap de mi i que m'ha sabut ajudar en els moments en què l'he necessitat. Com diu ella, m'ha donat consells que diu que la vida sempre fa que et corteixi. Ella és qui m'ensenya la meva nova habitació
i qui em presenta a les meves companyes, que com jo també són noves a l'escola. Els meus pares s'acomiaden de mi i és en aquest moment quan començo a pensar que aquest lloc on sóc ara s'haurà de convertir en casa meva, de dilluns a divendres, i que aquestes persones que fins en aquest moment eren grans desconegudes seran amb qui més temps hauré de passar i amb qui hauré de confiar si tinc un problema. Al vespre i abans d'anar a sopar, mentre ens coneixem amb les noves companyes d'habitació, la Gemma ens presenta la Dolores. Serà la persona que es quedarà amb nosaltres a les nits. Després de gairebé 5 anys, he estat, com moltes vegades l'he descrit, com una mare entre setmana, ja que ha estat qui ens ha fet anar a dormir, qui ens ha donat el primer bon dia al matí, qui ens ha despertat, qui moltes vegades ens ha fet riure i qui el divendres s'acomiada de nosaltres desitjant-nos un bon cap de setmana. I també qui, en arribar a l'estiu, ens ha acomiadat i desitjat unes bones vacances com una més de la família. Ara és quan m'adono que sempre que he marxat, el juny només està per 3 mesos, ja que al setembre he tornat. Però aquest cop, aquest any, tot és diferent. Aquest any és l'últim adéu, ja que a l'acabar els estudis ja no tornaré. I encara que el primer mes és el moment en el que més somies, ara, inevitablement, t'adones que s'acaba una etapa de la teva vida, en la que deixes persones que han significat molt sent com una segona família. Per acabar, avui puc dir que aquests 5 anys han estat els més especials de la meva vida i ara em sento igual que el primer dia a la residència, ja que no sé com serà la nova etapa que estic a punt de començar. La frase d'entrada, benvinguts a casa vostra, és molt certa i molt especial. Tot aquest temps a la joviat hi he conegut persones que m'han fet sentir com si estigués a casa meva. També, per acabar, m'agradaria donar les gràcies als meus pares per deixar-me viure aquesta oportunitat, als meus tutors, en especial als professors del Grau Superior d'Administració i Finances i el Josep Portí, que moltes vegades m'ha aguantat. Als meus companys de classe i sobretot a 2 persones, la Muriel i la Carla, que han fet que fossin com 2 germanes. Moltes gràcies, Escola Joviat. Moltes gràcies, Gemma i Dolores. Us estimem. Moltes gràcies, Júlia. I per últim, escoltem el missatge del nostre director pedagògic, Jordi Vilaseca. Jordi, quan vulguis. Només serà mitja horeta, eh? És que no faig classes i per quan tinc tanta gent llavors m'animo. És broma, és broma. Arriba un final i comença un inici i Espriu, Salvador Espriu deia: ningú a envoltar una roda no gosaria precisar-ne el començament ni la fi. I és que tot roda, tot gira i tot comença i acaba al mateix temps. Inclús quan naixem, comencem a morir. Però no ens posarem dramàtics en un dia tan especial. Avui és precisament això, un final i un inici. Abans que res, agrair que estigueu aquí i que hagueu fet una mostra de confiança acompanyant els vostres fills i les vostres filles. Les primeres paraules no poden ser per una altra persona que per la Núria. Gràcies, Núria, per el teu testimoni. Busquem persones que ens ajudin a veure que la vida és un camí que es pot fer amb perseverança, amb constància, que estan a prop, que han voltat, que han tornat. I ara voldria fer un petit detall, que és algunes eines que utilitzem tu i jo per treballar cada dia, perquè posem coses en una capseta, encara que és virtual, o amb algunes capsetes, i aleshores a dintre hi ha unes llibretes, que n'hi ha 2, una de viatges i una per seguir treballant, i un bolígraf viatger perquè no deixis mai d'escriure aquestes històries i aquests records que tant ens han emocionat. Els alumnes, els professors, especialment avui també en Josep Codina, que aquest any és el seu primer any com a director general, però que en porta molts com a gerent. I li volia agrair especialment doncs, el seu lideratge i el seu saber fer, i també en el Sergi Cercós com a director de Joviatú i a la Xènia com a coordinadora de batxillerat. Gràcies a aquest equip de direcció que dirigeix amb mà ferma aquesta nau, amb il·lusió, i també a tot l'equip de professors de batxillerat i de cicles de grau superior.
Jo avui us vull parlar només d'un missatge, una paraula, que he preparat amb molt carinyo per dir-vos de què va una mica tot això. D'aquests 53 anys, per què ens trobem aquí, per què avui marxeu i d'aquí pocs dies tornaran persones noves a buscar un desig, un somni, un camí, tant se val si a través del batxillerat o dels cicles formatius. I el valor que jo penso que avui està en alça és la confiança. Jo us voldria parlar de la confiança. I fent una metàfora que fa a Stephen Covey sobre la confiança, parla de les onades. La confiança és com les onades. A mi m'agrada molt el mar. Jo quan em perdo una mica a la meva vida, doncs me'n vaig a davant del mar. Sec a davant del mar tot sol i miro com les onades venen i marxen. La primera onada és la que té a veure amb la confiança en un mateix. Aquella que et dona integritat, que et dona intenció, que et dona coherència i que al final dona resultats. Integritat perquè un, quan surt d'aquí, quan surt de la universitat i quan acaba anant en un projecte, en una empresa o a l'estranger, pugui preguntar-se si jo sóc creïble, si sóc versemblant, si sóc congruent. Perquè els títols no parlen d'això. Els diplomes no parlen de coherència, no parlen de la veritat i no parlen d'aquesta integritat. Si no som íntegres avui, quan sentim a la tele que hi ha un problema de confiança amb els mercats, jo dic, qui són els mercats? Els mercats, nois i noies, som nosaltres. A darrere dels mercats, dels projectes, hi ha persones i a darrere de les persones hi ha cadascú de nosaltres per donar confiança a altres persones que a la vegada la donen a altres persones i aquesta onada ve i torna. A vegades és més calmada, a vegades és més brava, a vegades desapareix i es desdibuixa en l'horitzó. El segon focus d'aquesta onada és la intenció. Quina és la vostra intenció? Quines són les vostres prioritats? Quines són les vostres motivacions? On pareu l'atenció? Ahir ho dèiem els de batxillerat, que avui us parlaria de la confiança. Podem parlar d'atenció amb les retallades, amb la crisi, amb que no hi ha oportunitats, o podem parlar d'atenció, com va fer la Núria, en les oportunitats que hi havia a Frankfurt, o a Dresden, o a Anglaterra, o a altres llocs del món, que no hi ha crisi. El tercer focus d'aquesta primera onada seria la competència. La primera cosa que generarà confiança quan aneu a una empresa és saber-ho fer. Jo ho sé fer. L'èxit de l'escola d'hoteleria d'aquesta casa és que alumnes, nois i noies que havien fracassat durant moltes vegades, al cap de 15 dies, saben fer una truita. I després una amanida, i després uns plats, i després unes receptes, i arriben a casa i diuen, em sembla que seré capaç. Em sembla que sabré fer-ho. I alguna vegada truca algun familiar i diu, en molts anys és la primera vegada que el meu fill o la meva filla diu que em sembla que serà capaç. I el quart focus d'aquesta primera onada seria que, per sort o per desgràcia, hem de donar resultats. Si som íntegres, si tenim unes bones intencions, i si a més som competents, sabem fer-ho, sortiran resultats. I per tant, no ens estranyi també el que ens està passant al nostre país perquè la productivitat és molt baixa, perquè hi ha molta gent que no dona resultats. I falta rigor, i falta millor professionalitat, falta fer les coses més ben fetes, més maques, més elaborades. I els que tenim la sort d'haver voltat una mica pel món, ens adonem que la cultura que va associada a aquestes coses ben fetes, aquí, per desgràcia, no la tenim. La segona onada, si ja confio en mi mateix, si sóc capaç, si sóc competent, la segona onada és la confiança en els altres. I per confiar en els altres hi ha una sèrie de conductes que són claus. La primera és parlar clar. Parlar clar i dir la veritat. Anar a una empresa i dir, jo sóc capaç de fer això i saber-ho fer. La segona és complir els compromisos.
Aquesta és l'onada que marxa i torna més ràpid. Si no compliu els primers compromisos, avui no sou creïbles i no sou competents. La tercera conducta seria saber escoltar. No parlar tant i saber escoltar, que per això tenim dues orelles i una boca, per escoltar el doble del que parlem. La quarta seria aclarir bé les expectatives, saber què esperen de nosaltres. I nosaltres demanar i aclarir-ho bé, saber què esperen, no començar anant als llocs, demanar quan cobrarem, quins dies farem vacances, què diu el conveni. S'ha de mirar també, però no el primer. Després hi ha algunes qüestions que tenen a veure amb generar confiança perquè som responsables, perquè allò que ens demanen ho sabem fer. I si aquesta segona onada, amb aquestes conductes, les portem endavant, ve una tercera onada amb més força. Si confiem en nosaltres mateixos i confiem en les persones que ens envolten, venen oportunitats a través d'idees, de projectes, d'empreses, i ampliem el món. Ja confiem en un projecte i després ve una quarta onada, que és que confiem en el sistema, confiem en el sector que jo represento. Jo confio no en l'Escola Joviat, en les escoles d'aquest país. Jo confio en alguns polítics, és impossible que no pugui confiar en cap. Jo confio en algú que fa bé la seva feina cada dia, i molts esteu aquí. I quan confio en aquesta quarta onada, confio en la cinquena i contribueixo al món. I per tant, aquestes són les cinc onades que us volia explicar i que han fet que aquesta escola hagi arribat a 53 anys, perquè hi han hagut moltes onades que han anat i han tornat plenes de confiança. La primera, la d'un equip de professors compromès, que cada dia intenta fer les coses bé, que es forma cada any, que marxa cansat, potser, però satisfet i orgullós del treball fet, i que torna al setembre, quan ens trobem el 2 de setembre tots junts, ple d'energia, com ha dit la Marta, amb colors renovats, com han dit la Xènia i la Glòria, plens d'acció. I per tant, aquest és el missatge que us volia donar. Confieu en vosaltres mateixos, confieu en els altres, confieu també en els projectes que us obrin les portes, amb una idea, i confieu en el món. I si algun dia, confiant en el món, arribeu sent estrangers, com molts estrangers ens han visitat, doncs ara m'agradaria regalar-vos una cançó d'un cantautor francès que ha mort fa poc, del Georges Moustaki, que és una cançó que per mi ha estat molt especial, que és bonica perquè és l'Emetec, parla de l'estranger, i que el missatge és el següent. Amb aquesta pinta d'Emetec, de jueu errant, de pastor grec, i aquests cabells als quatre vents, vindré on ets tu, dolça captiva, ànima amiga i font de vida. A veure'm els 20 anys que tens, llavors seré príncep fidel, adolescent o bé rebel. Com a tu et plagui d'escollir, i junts farem de tot moment instants d'amor eternament, que reviurem fins a morir. Moltes gràcies per haver confiat en aquesta escola i espero que tingueu molta sort en la vostra propera etapa. Moltes gràcies. Ja hem arribat al final de l'acte. Seguidament passem a fer la foto conjunta de graduació, alumnes i professors. I familiars i amics poden passar a fer l'aperitiu a l'entrada. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan significatiu i especial. Desitgem que acabeu bé, passeu una bona vetllada i que tingueu una bona tornada a casa. Gràcies. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, de voleur et de vagabond. Avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tous ceux qui portaient jupons.
avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert sans pour cela faire d'histoire. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, de voleur et de vagabond. Avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tous ceux qui portaient jupons. Avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert sans pour cela faire d'histoire. Avec mon âme qui n'a plus la moindre chance de salut.